Aquest mur de 80 metres al carrer de la Serra de Corró de Vall ha reviscut gràcies a la segona edició de l'Enamorart, una jornada dedicada a l'art urbà on una vintena d'artistes vinguts d'arreu del món han deixat constància de la seva creativitat. Enguany, amb una picada d'ullet a tota la família. És una bona forma de que la gente vea que también existe una parte, pues por decirlo de alguna forma, más familiar, más para todos los públicos y que puede ser bonito de ver y disfrutar. Així, a més d'una actuació de hip-hop i una sessió de música electrònica en directe, també s'ha ofert un taller de gorres personalitzades. Amb l'ajuda d'un dels artistes, els participants han pogut iniciar-se al món de l'escriptura de grafiti. Yo me considero escritor de grafiti. O sea, entre la gente, sobre todo los que hacemos letras, entre nosotros nos llamamos escritores de graffiti. Utilizamos rotuladores Posca y ponemos el nombre en la gorra y el niño lo pinta, la colorea y se la lleva puesta, con lo cual pues es un taller súper divertido. La iniciativa va sorgir de la col·laboració entre l'artista francasí Marc None i l'Ajuntament, un esdeveniment que a més de créixer també ha plantat una llavor per continuar expandint la cultura per tot el municipi. Això ja fa molt temps que s'està cuinant i treballant plegats per fer possible el segon Enamora't, un Enamora que per nosaltres és important, que venim a impulsar, que ve a quedar-se i que volem impulsar altres espais del municipi, no només a aquesta zona. A les Franqueses tenim molts espais, molts murs, molts edificis que tenen tanques de formigó, molta infraestructura a nivell de Renfe, de Rodalies, i moltes vegades són murs que estan en un estat de gris perpètu, no? I per donar una mica d'alegria i també per donar una sortida artística i una implicació de la ciutadania i els artistes, és una cosa que ens agradaria treballar. Un art sovint efímer. En aquest cas, el resultat de la intervenció artística es podrà veure al carrer de la Serra, cantonada Colom, durant un any, fins que la pròxima edició de l'Enamorar renovi les formes i els colors del mur.